Com a comissió nova de la plaça de Sant Miquel fa un any. Ens van donar el local cap al maig de l'any passat, perquè abans el tenia al carrer Maspons, i fins que no el va buidar i el vam adequar no vam poder instal·lar-los, i llavors des del juny de l'any passat vam començar a fer festa major en aquest local, és a dir, que no fa, bueno, ara tot just fa un any. Si voleu que faci un crit d'ajuda, em dieu i... El Manu li va dir en el Gabriel que volia tocar per festa major, que per cert, que jo em va dir d'agost. Però el Gabriel, ara trucaré el Gabriel perquè... El Manu que me'l porta tambors? Sí, amb el seu grup de tambors. El que passa que... No hi ha pressupost ja, No, de gratis. Va dir que sí. Sí, no? Sí. Mira, espera. He salido aquí. No sé. ¿Dónde se va aquí? Està enganxat aquí. No, és que està enganxat. Això ho decidiu vosaltres. Vull dir, jo penso que... Ell va proposar d'anar amb ells com a festa major aquest any. Nosaltres crec que morirem, perquè som molt poca gent i com no hi hagi una mica més de relleu o s'apunti més gent a fer festa major, som 6 persones fent la programació, fent el decorat, fent totes les coses, i arribarà un moment que ens cansarem i que direm prou, a banda que suposo que aquest local al setembre-octubre s'anirà, perquè ens fotran fora perquè s'haurà de fer nou, i a la que no tinguem local ja suposo que serà una mica la crònica de la muerte anunciada. Nosaltres quedem com apartats fora del nucli del que és la festa, passem del carrer Gran cap a una altra banda, i a les nits tampoc tenim el merder que tenen la resta de gent, no tenim el volum de gent que tenen la resta de gent, som molt més tranquils, la veritat és que és una festa major molt més tranquil·la, però això també comporta que la gent tampoc s'acosti a la nostra banda i per tant morirem de poca gent, crec jo. A veure, jo crec que m'ha agafat perquè hi ha poca gent que vulgui aquesta feina. O sigui, un dia et toca un dia toca l'altre. I un dia plegues a les 6 de la... Mira, Marta, la idea, veus? És a dir, el primer vermell és igual, és a la mateixa alçada que el blanc, però l'altre és el doble perquè faci com de taló, ¿vale? I en teoria tots són així, i la idea és fer com un flequillo més llarg i l'altre... El otro es una miqueta más corto. O sea, el primero más largo y el otro más corto. Correcto. Treure les puntes i posar la vermella, és que ens falta la clara. Hem decidit fer el doble de tela en una punta, llavors hem de retornar l'esquerra, hem de retallar i col·locar. És a dir, tots els que estan aquí dintre enrotllats ja estan només amb la part blanca i només s'ha de posar la vermella, però clar, posar la vermella és retallar i col·locar la vermella. Aquesta no és una... Però bueno, en un any, si no ens ha posat tota la vermella, es posa només vermella. Sí. Vale.